buen día a Willow Waterfield a presentar el anís del mono. El anís que se va a construir es el 1868. Y el arquitecto que va a diseñar va a ser un Joan Amigo y Barriga, y la data la construyó. Hola, me encanta y os vas a presentar al Ayuntamiento de Badalona. El Ayuntamiento de Badalona les va a construir al 1959. Lo va a hacer Francisco Bon dia. Això és una ampolla de l'anís. És per ensenyar-la. La deixo aquí. La fàbrica de l'anís del Nono. El 1900. 1868 els germans Jesús. Bon dia, avui em dic Daniel i em vaig a presentar l'empresa de Santa Maria. Alguns es diu el temple. L'any de construcció va ser el 1758. L'arquitecte Josep i Júlia Amat és l'església de Santa Maria. És d'una sola nau. Té 6 trams i molts arcs. Hola, bon dia. Us vaig a presentar el Parc Can Xalell. El Parc Can Xalell és... Això... Aquesta foto es diu la Torre del Rellotge, que amb data
dels planetes. I aquí és el jardí històric. Aquesta foto és dins la home del sol. Hola, em dic Denis. I vaig a presentar l'església de Santa Maria. En el 1112 es va fer la església. Data d'inauguració va fer en el 1804 i la van acabar en el 1813. Les portes, que això és la porta de porta lateral i això és la porta principal, que és on es veu això. La cúpula, que és una rodona a mitges. La rasa, que és això, que és una finestra molt gran, que és una cúpula. Hola, bona tarda, em dic Júlia i avui vaig a presentar el parc de Calarnús. El parc de Calarnús està construït l'any 1665. I es va construir Julián de Julián Mestres. La descripció de l'edifici. El destino clàssic és quadrangular i és amb les terrasses que miren al mar. Hola, molt bona tarda, em dic Eric. I avui us vaig a presentar l'Escola Bufarà. L'any de construcció, 2004. El que ho va construir va ser el David Barrera. L'Escola Bufarà té 6 parts. Una és el vetllador, l'altra la zona infantil, l'altra el vetllador, l'altra l'aula de música, les aules i el gimnàs i el vestidor. Els que treballen són... Bona tarda, em dic Carlos i vaig explicar el que jo he treballat de Sant Jeroni de la Murtra. Sant Jeroni de la Murtra es va construir el 1416. I també es va inaugurar el 1488. L'arquitecte que el va dissenyar va ser fundat pels monjos jerònims amb ajuda del mercader Bernat Nicolau. Descripció de l'edifici. Té dos parts. L'altra part... Hola, molt bona tarda, em dic Unai i ara us presentaré la meva exposició, us presentaré el Teatre Zorrilla. Es va inaugurar... el 1968 i es va construir el 1969 i... Bona tarda, em dic Lucía i avui us vaig a presentar la biblioteca Can Casacuerta. L'any de construcció va ser el 1893. Arquitecte que el va dissenyar, empresari Josep Giró i Blanc. Data d'inauguració, 1992. Hola, molt bona tarda. Avui us presentaré el pavelló olímpic de Badalona. Any de construcció, 1991. Dissenyador que ho va fer. Esteve Bonella, Francesc Rius. Any d'inauguració.
1692. Descripció l'edifici, com és. Té quatre nivells. El primer és zona de joc i d'entrenaments. Hola, molt bon dia. Em dic Marc i avui us vaig a presentar el Museu de Badalona. Es va construir a l'any 1955. Arquitecte que el va dissenyar, Camil Pallàs Arisa. L'any que es va inaugurar, el 30 de gener del 1966. Hola, molt bon dia. Em dic Xina i avui us presentaré l'Escola Bufalà. L'Escola Bufalà consta d'una planta baixa i dos pisos. Al pis de baix és on hi ha uns llocs més importants, com per exemple l'aula de música, el menjador, la cuina. I després, a la primera i segona, o sigui, a dalt, hi ha més aula. Hola, em dic Aleix, avui us vaig a presentar a la meva exposició. Sant Jeroni de la Murtra. Any de construcció. 1416. Què va construir? Pere Bassets. Jaume. Hola, molt bon dia. Em dic Lleles i us vaig a presentar Germans Trias i Pujols, que ara mateix es coneix com Carlute. L'Hospital Germans Trias i Pujols va ser aquest nom per dos metges molt importants de Badalona. Joaquim Trias i Pujol i Antoni Trias i Pujol. Abans de que hi hagués l'Hospital Can Ruti. Hola, bona tarda, em dic Arnau i us vas a presentar el Pont del Petroli. El Pont del Petroli se va inaugurar el 1879. L'arquitecte va ser el que va construir és el Suárez i Canals. La data d'inauguració, el 13 d'any 1 del 2009. Quin servei dona l'aprovació? És un monument històric de la ciutat de Badalona. Hola, molt bon dia. Em dic Manel i avui els vaig a presentar al Pont del Petroli. Aquí tenim un any de l'edició, que és el 1879. I l'arquitecte que el va dissenyar va ser el Suari i Canal. I la data d'inauguració, la primera, ja no, es va inaugurar moltes vegades. La primera vegada era el 1879 i l'última de totes va ser el 2009. Per això he posat aquesta. La descripció de l'edifici és un pont que va 235 metres. Va construir el 1973. El van inaugurar el 1983.
paraula. I avui les vaig a dir-ho com és i d'altres i espero que us agradi a tots i a totes. Com veieu aquí aquestes fotografies, això és la passada. Aquesta és l'entrada de Teatre Zorrilla. I això és l'escenari de Teatre Zorrilla, que aquí a dalt té forma de pentagrama. I es va dissenyar en 1868. Bon dia, m'han dit que dic, els vaig explicar a punt de patroli. En 1879 es pute salir. Avui presentem l'Ajuntament de Badalona. Jo sóc Marc. I avui vaig a presentar l'Ajuntament. L'any de construcció va ser en 1859.